ja, endivineu quin ha guanyat, assumir la derrota. Volen parlar amb vostè, Moixo Colbert. No és possible. Qui és? Bertran, sóc Jonas. Has de venir de seguida. Crec que tot és a punt de tornar a començar. Bon dia, preparat per a un llarg dia de treball? Ja he llegit la meva part de la documentació. Quan llegis la teua meitat en parlarem, però crec que ja tinc algun camí per on podríem començar. Molt bé, estic segura que treballarem molt bé junts. Així tinc la meva informació dividida en 6 parts. A la primera plana hi trobaràs un resum i unes possibles vies d'investigació. Si em passes els teus documents, me'ls estudiaré i d'ací a una estona, si vols, discutim les prioritats. Però d'entrada, crec que seria una bona estratègia anar descartant les carrerons sense eixida i a poc centrar-nos en el que poguera ser més important. Estic d'acord. Pot ser, haurem de viatjar molt. Estàs preparat per a fer-ho? He portat una petita maleta que he deixat a la consigna de l'estació, però puc comprar el que necessitem allà on anem. Et queden molts diners? Suficients. Jo vaig donar tot el que era meu el dia que em vaig arrencar els ulls. No cal que et compadisques de mi. Jo podria sentir la mateixa pena per tu, però de res no ens valdria cap dels dos. Vam fer una cosa terrible i haurem de patir-ne les conseqüències fins al dia de la nostra mort. Jo he après a acceptar-ho. Explica-m'ho, necessito saber. Ara no és de moment. Hem d'anar-nos Però on anem? a Nova York per a evitar que comenci. Mon pare vindrà de seguida, però us ha d'advertir que el seu estat de salut no és molt bo. Si entreu és perquè ell ha acceptat la vostra visita, però us demano per favor que ho tingueu en compte. Intentarem ser delicats en totes les qüestions. De fet, no ens interessa el cas concret del teu germà, sinó Sinó de la possibilitat d'una resurrecció. M'estic morint com fa anys el feia el meu fill. Em queda poc de vida i em sembla irònic que vosaltres vingueu a parlar-me de resurreccions. representem els interessos d'un home que va perdre la seva filla i vol recuperar-la. I sabem que vostè va buscar fa anys una solució semblant. Podria parlar-nos del seu fill? El meu fill es moria com jo ara mateix. I vaig passar de buscar els millors metges a medicines alternatives. I vaig trobar un camí que semblava fiable i seriós, però no el vaig trobar mai. Quin era el nom? La llei de Llàtzer. No podríem començar. Molt bé, crec que se m'ha oblidat. Els ulls. No, m'he perdido. M'estic morint com fa anys el feia el meu fill. Phil, muy bien. Bon dia, preparat per a un llarg dia de treball? Sí, hombre, sí. La grabación del vídeo se ha detenido automáticamente. Vale, ya, se graba de aquí. Espérate, que no sé cómo se capta. Es que... Vale.